Hola. Doncs comencem ja. Benvingudes, benvinguts. Aquest és el primer acte, un acte que és una meravella, dels actes que s'han programat per al districte de Sant Martí en el programa anual de les lluites per l'habitatge que s'està impulsant des de la regidoria de Memòria. Jo soc la consellera de Memòria de Sant Martí, encantada. I ara dono pas ja al Jordi Foses, que és de l'Arxiu Històric de Poblenou, i per començar aquesta vetllada, que crec que ens deixaran encisades perquè ens té tot un tema molt interessant per desenvolupar. Sandra, expectatives més baixes, sisplau. No comencem així, no pugem tant a nivell. Benvinguts a tots a l'Arxiu Històric de Poblenou. Avui parlem de les bases de barraques. A mi no m'agrada gaire dir-li bases de barraques. Jo seria partidari de dir-li els barris oblidats. Ja explicarem per què. Intentaré fer un apunt històric molt breu perquè és un tema molt complex i en una hora no es pot tractar el tema de les barraques ni de l'habitatge. Intentarem fer un repàs ràpid i començaríem per un plano que va fer l'Ajuntament de Barcelona, que és de l'any 1949, que aquí veureu en aquell moment tots els llocs on hi havia barraques de Barcelona. Barraques i coves. Si us fixeu, diu barraques i cueves, les dues coses. Evidentment que era un problema perifèric. Està clar que Poblenou a l'any 49 era perifèria, molta perifèria. Però si veieu a la Diagonal també hi havia barraques, al final de la Diagonal, i a l'Eixample també n'havien. No solament els barris més perifèrics patien o teníem barris de barraques. No serem tots, evidentment, i m'agradaria que us centreu en aquest plano que és de l'any... És un fotoplano de l'any 47, si no m'equivoco també. Aquests són els que parlarem. Són els barris de barraques que estaven al litoral del Poblenou. Veureu que n'hi ha 5. Aquest és un plano que ha elaborat el Quique, avui no està aquí amb nosaltres perquè no pot estar-hi, però és molt fàcil d'entendre. La línia blava és l'actual línia de la costa, les dues línies roses, una és la Ria d'Horta i l'altra és el Bogatell, eren dues cloaques en aquells moments, i el que és més interessant que això és que si veieu al costat de cada un dels barris, que diu Somorrostro, Transcementiri, Marbella, Pequín, Camp de la Bota, diu les hectàrees que té. Si les sumem totes, jo mentre he tingut a fer-ho, són 14 hectàrees i mitja. Això vosaltres no us diu res. Però perquè tingueu una idea, el 22 arriba a unes 10 hectàrees el que dedica a habitatge públic. Estem per sota del que seria la superfície de les barraques. I estem a l'any 2022. Tot l'espai que dedica el 22 a habitatge públic no cobriria el que havien estat els barris de barraques. Evidentment que tots els barris de barraques no van coexistir. Si veieu, tenen una data al costat, hi ha un que 63, 32 perquè Pequín desapareix, però perquè tingueu una idea, ocupaven molt espai. La línia blava que segueix cap amunt seria el que és l'àmbit de Sant Martí. Però és l'àmbit que nosaltres... Sant Martí és molt més gran, és el Poblenou. Si veieu és Gran Via, el mar, una mica més de Rambla Prim perquè teníem que entrar al Camp de la Bota que una part és Sant Adrià i l'altre lloc seria Marina. Aquest seria l'àmbit que per nosaltres limitem com a Poblenou. Sant Martí és molt més gran, però ens quedem amb aquest. Benvinguda, Carlota. Hola. També us tinc que dir que qualsevol moment em podeu parar. Jo no vinc a fer una classe magistral, jo vinc a parlar i qualsevol moment que no entengueu alguna cosa, voleu fer una pregunta, m'intalleu i no tinc cap problema, cap ni un. Al contrari, ho preferiria. Cap problema. Sí? Tu mateixa, si vols, ja el pots agafar, si algú vol dir... És que si no sortireu a la tele. Si no teniu el micro no sortiu a la tele. Comencem. Somorrostro. Somorrostro era un barri de barraques que estava al voltant de l'Hospital del Mar fins al Bogatell. Aquest era l'àmbit geogràfic del Somorrostro. En aquell moment era l'Hospital d'Infecciosos, l'Hospital del Mar, el que avui coneixem com l'Hospital del Mar. I estava al darrere del que havia estat una fàbrica que va durar molt temps, que era la fàbrica de l'Arenal, que era gas, feia gas. Somorrostro. El nom de Somorrostro. Algú de vosaltres sap per què es diu Somorrostro? No? Jo tampoc. No, a veure, jo us explicaré d'on creiem que ve Somorrostro. Somorrostro,
Tampoc et posis nerviós, vull dir, no cal, Sin violència, por favor, sin violència. No, Somorrostro, hi ha una platja al País Basc que es diu d'aquesta manera, que havia sigut un escenari de guerres carlines, i es diu que en aquesta zona hi havia uns carabiners que eren provinents del País Basc. I els va semblar, que no s'assemblen res, ja us ho dic jo ara, els va semblar que això era com la platja del Somorrostro, d'on provenien ells. I de quan estem parlant? De finals del segle XIX. Això naixerà aproximadament a finals del segle XIX. No sabem exactament quan, però aquesta seria la dada. Us he passat aquesta imatge. Sempre intentarem que les fotos hagi una referència. Aquí veieu la torre de gas de la Catalana? Encara la trobareu, aquesta. Ho dic perquè sempre tinguem una referència del que hi ha, perquè moltes coses d'aquestes han desaparegut. Aquesta seria una vista tot al contrari, mirant cap a França, i al final, si em feu confiança, es veuria un gasòmetre i la Torre de les Aigües, perquè aquesta, si no recordo malament, és del 1915, la imatge. En aquest barri va néixer la Carmen Amaya, després en parlarem. Va néixer el 1913, o sigui, 2 anys abans d'aquesta imatge. Aquesta és quan la Carmen Amaya va néixer en el barri del Somorrostro. 1905, tinc els papers perquè de tot no em puc recordar. Hi havia 63 barraques. Això canviarà radicalment. 20 anys després ja n'haurien 110. I el 32 hi viurien entre 1.000 i 1.500 persones. Unes 200 d'ètnia gitana, però no era en cap cas majoria. Ens queda clar que no arribava a un 15% de la gent que vivia al Somorrostro. Estem parlant dels anys 30. A vegades tenim les imatges dels barris de l'últim anys, però no del principi. Hi havia una població d'ètnia gitana important, però no era majoritària. Aquest barri va anar creixent. Com veieu, estava al costat de la fàbrica d'Arenal, i això, els desperdicis de la fàbrica anaven a parar a la platja i anava creant com una muntanyeta, com un acantilat, el veieu aquí, tot un acantilat que anava fent créixer aquesta platja. Això eren runes i desperdicis, que anaven creixent, i conforme anava creixent anaven ocupant les barraques. Penseu que als anys 40 el mateix govern franquista deia, o reconeixia, la industrialització llenó de barraques la playa de Somorrostro. Estem parlant d'aquests anys. Aquesta ciutat no havia habitatge i tenien que viure on podien. Carmen Amaya, n'hem parlat abans. La Carmen Amaya és una bailaora, no sé si no la coneixeu, però si no us ho explico jo. Us he dit que va néixer el 1913. Aquesta foto és del 51, jo crec que va arribar al 52, no crec que estigui bé la data, però crec que és el 52. Però el 52 va voler tornar al seu barri, on havia nascut. Paraules de la Carmen Amaya, l'he trobat molt canviat. Ella recordava un barri de barraques que només tenia un carrer i totes les cases donaven al mar. No és que fos un lloc per tirar coets, però el seu barri estava per sobre, molt per sobre del barri que va trobar als anys 50 quan va tornar. Intento ser ràpid. Un any després de la visita de la Carmen Amaya, al 53, es va prohibir construir més barraques, però això no va ser així, i al 57 ja n'havia 1.300 amb uns 9.500 habitants. La majoria de Cabra, una població de Còrdova, que ho sapigueu. Són curiositats que tenen els jocs, que la gent són d'algun lloc. Per què tinc aquesta foto aquí? Ara sí que us llegiré una notícia que va sortir el 24 de juliol del 62, aquesta foto és una mica anterior, però m'és igual, que deia, si teniu un problema en talleu, si no va bé la veu, diu, en una barraca una rata mordió el pie d'un pequeño de 8 meses, hijo de Antonio Cortés. Inmediatamente fue llevado al hospital y al poco rato falleció. Aquest era el barri. I per què us passo això? Perquè una mica abans s'havia inaugurat el passeig marítim, l'any 59. 3 anys abans es va inaugurar el passeig marítim que arribava just fins al barri del Somorrostro. I el Montañola va fer un acudit, això és un acudit que deia dos pájaros de un tiro. Pues mira, desde el paseo marítimo puedo ver una exposición de Goya. Això era cert, però darrere d'això havia això. Això és el que es veia des d'allà. És aquest nen o nena que li va mossegar el peu una rata i va morir. Això és el que era el barri del Somorrostro l'any 59. Això és el que estem comentant, això és el passeig marítim. Al final
i ja seria el barri del Somorrostro, i aquí sí que es veu més clarament la Torre de les Aigües, que és un referent, i el gasòmetre que ja no hi és, però la torre encara la podeu veure. Aquí les barraques ja s'havien anat enderrocant, conforme arribaven ja feien nosa. No sabem quan va néixer el barri del Somorrostro, però sí que sabem quan va morir. I va morir un dissabte, el 25 de juny del 1966. I per què va morir? Perquè havien que fer unes maniobres navals i el Francisco Franco, el dictador, tenia que venir a Barcelona a veure-les. I van enderrocar totes les barraques que quedaven per fer un desembarcament en aquells moments. Això és el que diu la història. Això és realitat. Però heu sentit parlar del Pla de Ribera? Heu sentit parlar del Pla de Ribera? El Pla de Ribera és un pla que volia convertir el Poblenou en la Copacabana barcelonesa. Hi havia uns interessos aquí darrere ja. Hi havia els interessos del gas, del Joan Farell, hi havia els interessos de Renfe. La ciutat començava a tenir interès en un lloc que ningú volia. Les maniobres van ser una excusa, però la realitat va ser una altra. O sigui, a darrere hi havia uns interessos perquè aquest barri que havia durat quasi un centenar d'anys estava a punt de desaparèixer. Això és aquest dissabte 25 de juny del 66, que es van enderrocar, en aquell moment encara quedaven unes 600 barraques aproximadament, i es van enderrocar d'un dia per l'altre, van desaparèixer d'un dia per l'altre. Aquí les veieu en procés d'enderroc, allò és al final del passeig marítim, i allò que veieu allà mig construït és l'Hospital del Mar, que era l'hospital de desinfecció, en aquest moment hi ha l'Hospital del Mar. Això és el dia aquest. Aquesta gent, que en quedaven encara unes 3.000 persones, les podeu trobar, només teniu que anar a Sant Roc, a Badalona. El barri de Sant Roc, els seus veïns són els antics habitants del Somorrostro. I no va ser fàcil, perquè se'ls van emportar en camions, no en autobusos ni en taxis, se'ls van emportar en camions, i quan van arribar a Sant Roc no estava fet, eren barracons. O sigui que sortien de les barraques per anar a viure a barracons. Això és part de la història que m'he oblidat i està molt propera. I aquesta gent encara el dia que aneu a Badalona i aneu a Sant Roc parleu amb ells, se'n recorden molt i se'n recorden molt bé del seu barri. És on vivien. No penseu que teniu un mal record i us parlen malament del Somorrostro, sinó tot el contrari. Penseu que també que la memòria és molt selectiva i les coses dolentes s'obliden i les bones les mantenim. Sí que va anar-hi el 51, però el 59 és la visita més popular perquè és quan inaugura la font. I després hi torna amb el Rovira i Veleta 10 anys després. Bueno, això m'agrada que m'ho diguis perquè m'ho he deixat. Una petita cosa, una anècdota. Hi ha una pel·lícula que és del Rovira i Veleta que és Los Tarantos. Si no l'heu vista, mireu-la. Los Tarantos està filmada una part al Somorrostro i una part a les barraques de Montjuïc i una part al voltant de la plaça de Toros Monumental. És Romeo i Julieta, però entre dues famílies gitanes, però està molt per sobre de Romeo i Julieta. És una pel·lícula magnífica, és en blanc i negre. Si no heu tingut oportunitat, avui quan arribeu a casa, busqueu-la, no és molt llarga, mireu-la. Us donarà molta idea del que era viure en un barri de barraques. I és una filmació que està feta en gran part al barri del Somorrostro. Molt bé, Maria. Et volia deixar els papers perquè si em deixava qualsevol cosa m'ho apuntessis. Quan es va fer, se'm sentia perfectament. No, però a la tele no. L'Aceituno i reportatge d'aquesta senyora encara es pot trobar a TV3 si ho busqueu a la carta. I és el testimoni de primera mà d'una senyora molt lúcida que va anar a Sant Roc i que recorda la seva vivència al Somorrostro. Bueno, passarem a un altre que hem vist abans. Sí, no, el que vulguis. El micro? No, home, no sortiràs a la tele, si tot és igual, però a la tele no. I que va reivindicar precisament el nom de la platja que ara es diu del Somorrostro i deia què se n'ha fet del record. Va costar molt. Penseu que quan es fa... Són anècdotes, jo igual me'n vaig del que no em toca, però quan es fa tot el tema de la recuperació de les platges, se li demana a Josep Maria Huertas Claveria, periodista, que les bategi. Hi ha una que li diu Somorrostro. Evidentment no s'accepta. En cap cas es volia recordar el Somorrostro. Va ser molts anys després, i no en parlem de fa tants, que podem parlar de fa 6-7 anys com a molt, potser una mica més, però no gaire més, que es va acceptar el nom de Somorrostro, que ara podeu veure una placa davant de l'Hospital del Mar. Ha costat molt que la ciutat recordi els seus barris. Per això dic que són barris oblidats. No tant de barraques, sinó barris oblidats. Ara... Sí, però es va acceptar en Marbella, no va a Marbella, es van tenir que repetir conceptes per no posar segons quins.
I la història és tossuda, i per això estem aquí avui, per recordar-la. Ara en parlem d'un que a mi em fa... especialment em fa gràcia. Aquesta foto la teníem a l'arxiu fa molt temps. Jo, si us dic la veritat, no n'havia prestat atenció. I és fantàstica. No dic que és la millor que veurem avui, però és una foto que ara la intentaré explicar i és fantàstica. Aquest era el barri de Barraques darrere del cementiri, però això tinc que dir que és la GET 7 dels barris de Barraques. Aquí hi havia un propietari. Tot els solars tenien un propietari i tots hi pagaven un lloguer al propietari. I penseu que aquest, a diferència dels altres, estava protegit pels vius i pels morts. Això ho marcarà, però això és un carrer, això és el que estem parlant, però veieu a l'esquerra és la Renfe, els vies del tren, i a la dreta el cementiri. O sigui, per un cantó protegien els vius, que és la Renfe, o sigui, no tenien problemes de temporals de mar, i per l'altre cantó el cementiri. Era només això, era un carrer que havia unes 130 i pico casetes, perquè no podem dir que siguessin barraques, que estaven just a darrere del cementiri. El de Poblenou, sí, encara ho podràs veure. Aquest de la dreta, això que es veu més quasi a la dreta fora de la imatge és la Gran Creu Celta. Això estava per la fossa comuna, això encara la veureu. Això està fet des de la part del barri que era més barraques. Això seria el carrer Llacuna. Estaria fet des del carrer Llacuna mirant cap a Montjuïc, perquè entenguem. És mirant cap a Montjuïc. Sí, aquí, com que hi ha boira, veieu aquell edifici tan alt, allò que es veu aquell edifici al fons, és aquí a la Barceloneta al final de tot. Hi ha un edifici a Barceloneta, el mar estaria a l'esquerra, a l'esquerra de la foto. Sí. No, aquí Llacuna no el veuries perquè està perpendicular. Després veurem un plano que veurem un plano que t'ho ensenyo. Vull dir... Això és una anècdota que explicaré després. Us ensenyo aquesta foto perquè el Candel, el Francisco Candel, el Paco Candel, va fer un article molt maco que deia Vecinos del mar y la muerte. Va ser publicat al periòdico, també mireu la hemeroteca, recupereu-lo, perquè realment és el que és. És els veïns que estaven entre el mar i la mort, que era el cementiri. Aquestes casetes quasi totes tenien un pati. Tenien el seu propi hort i el seu propi pou. Totes les casetes aquestes, totes, tenien electricitat, sanitaris, aigua corrent. No té res a veure amb el que coneixem per un barri de barraques. Per això dic que és la GET 7 dels barris. Aquest és el sòl de propietat privada i els que construïen a sobre tenien que pagar un lloguer. Sí. Van venir el veïnat recordant la reivindicació que hi va haver i que van aconseguir d'anar a viure tots junts, perquè si no els dispersaven. Això ho va liderar l'Associació de Veïns i Veïnes del Poblenou i ells recordaven això que dius tu, no? Com era d'agradable viure aquí, la bona harmonia del veïnat i lo boniques que eren les cases per viure, molt més que el que són els pisos, no? Pel que ells recordaven. Són casetes. Sí. Us tinc que dir, com diu la Montse, aquests veïns viuen a la Gran Via, entre el que seria Esponceda i Bat de Roda, aproximadament. Són els pisos que fa el Patronat de l'Habitatge i tots viuen allà, tenen WhatsApp, tenen una pàgina web i cada any es segueixen trobant. I evidentment que el dia de la placa, sí, segueixen mantenint-se. Vull dir que tots aquests veïns són relativament... Això no ha passat fa 100 anys, això fa 4 dies. Vull dir, encara es podeu trobar els veïns que vivien en aquests barris i estan localitzats, podeu arribar a parlar amb ells. Això és el carrer, això seria mirant cap a Montjuïc, perquè es fem una idea, o cap a Tarragona, diguem-ne que vulguem, les caretes a l'esquerra i la paret del cementiri a la dreta. Per què es feia servir la paret? Per penjar la roba. El mur d'un cementiri és aquell que va dir que no serveix per res, perquè els que estem fora no volem entrar i els que estan dintre no volen sortir. Per tant, no serveix per res més que per penjar la roba. I si veieu aquí, que abans es veia una mica millor, allò és una porta, veieu la porta del cementiri, allò era l'accés al recinte dels protestants. Ara està tapiat, no el trobareu. Si aneu no el veureu, perquè no es pot accedir. Però per aquí s'entrava el recinte dels protestants, que estava separat del recinte catòlic, per entendre'ns. Bueno, aquests són els veïns que trobaríeu a Gran Via, que són els que vivien. Estem parlant de l'any 89. Els Jocs Olímpics van ser el 92, recordeu. Estem parlant del 89. Per què aquesta foto? Mira, me gusta esta pregunta. Ho sabia que me la faries, veus? Havíem quedat d'acord, no tu i jo, ja abans.
No, veieu? Veieu al fons de la dreta? Estem mirant just al revés, cap a França. Són els Tupolev. Són aquells edificis que hi ha al final de les Rambles. No sé si els recordeu. Si baixeu per les Rambles, la Rambla que arriba fins al mar, al final hi ha uns edificis que es van poder enderrocar el 92, però els veïns van aconseguir que no fos així i aquí estan. Però a vegades soc dolent. No? Mireu aquesta imatge i mireu aquesta. Vull dir, va passar molt poc temps. La gent tenia fins i tot aparcament davant de casa. Tenia aparcament davant de casa. No és un xist. Vull dir, la gent vivia, bueno, la mar de bé en una caseta, passa que va passar, perdona, els Jocs Olímpics s'ho van emportar per davant. Quan va arribar als Jocs Olímpics ja feien nosa i van acabar enderrocant totes les casetes que formaven part del cementiri. Bueno, ara parlem d'un barri de barraques menys conegut, molt poc conegut, que és el de la Marbella. Ara, algú em preguntava abans al carrer Llacuna, aquí ho veuràs. Marbella anava des de Llacuna, això té un marcador però no es veu gaire acá, no es veu gaire. Veus aquí? Això és Llacuna, que era una antiga riera, i aquí sortia el mar. I això anava des de Llacuna fins a l'altra punta, que això no arribo a marcar-ho, que era el pas a nivell de la Jonquera. Anava entre el pas a nivell de la Jonquera i Llacuna. Havien també unes 100 casetes, no tinc molt clar, o no tenim molt clar quan es va començar a fer, jo diria que parlem dels anys 20, però no us ho puc assegurar. I aquí a la... Aquí no es veu. Bueno, sí. Això que veieu aquí, que no en parlarem, és unes defenses que es van fer de costa per la guerra de Cuba, pel 1898, per poc que ens invadeixin els Estats Units. Això no en parlarem, ja parlem un altre dia, en parlem moltes vegades. Però sí que parlarem del costat. Si ho veig... Aquí. Veieu aquest edifici? Això eren els banys de la Marbella. Això havien sigut els banys de la Marbella, que després va ser el Club Natació Poblenou. Aquí va tenir la seva Club Natació Poblenou fins que un temporal de mar s'ho van portar tot, les cases i el Club Natació. Aquest és un barri que duraria fins a una mica més dels anys, començaments dels anys 60. Aquests barris, en democràcia, al 79, rebien les visites de les autoritats. Coneixeu aquest senyor? Hombre, molt bé, Sandra. T'he visto puesta ara, T'he visto puesta, Sí. Era el Narcís Serra, Partit Socialista. I altres que veieu, que no diré més noms, eren del Partit Socialista del Poblenou. Hi ha l'Azucena, que algú la va conèixer, l'Azucena. Són membres... O sigui, aquests barris també van rebre les visites dels polítics, no? Aquells moments ja era una altra... Azucena Ginés, la noia que està aquí, que era infermera i va morir. Ja no... Vull dir, va morir fa uns anys, però... Bueno, aquest és el barri dels últims anys. Ja veieu que els temporals del mar, això que veieu aquí són restes del que havia sigut la Marbella, el que són els banys i el Club Natació Poblenou. No ho he explicat, però aquest barri tenia una característica que no tenien els altres. Aquí hi havia, en català es diu merenderos, m'enteneu tots, no? Si dic merenderos, com a la Barceloneta. Aquí hi havia el català, el gallego, el matapassos, aquí podies anar a fer una paella. Vull dir que als altres llocs no passava això. Aquest és el que tenia més relació amb el barri. Estava just enganxat, si baixaves pel carrer Jonquera i passaves el tren, arribaves als merenderos, que sapigueu que això era una cosa popular. Bueno, ara arribem a un altre que és el Pequín. El Pequín ja veieu que això és un plano de l'any 32, ocupava una hectàrea, una mica més d'una hectàrea, i on estava? Estava a darrere dels tallers de la Renfe, que és el que veieu a dalt, la platja i la riera d'Horta, que és a la dreta, que és el que és la Rambla Prima avui en dia. Això és el que ocupava el Pequín. Per què Pequín? Aquí hi ha moltes històries, no ens posarem d'acord, i tots es barallarem, i la Maria no, perquè m'estima molt. Però hi ha una llegenda que diu que el barri de Pequín va estar fundat per xinesos, que l'any 1870 van vindre cap aquí i van muntar el seu espai perquè no van poder arribar més lluny amb les restes dels barcos que portaven amb aquesta platja. D'aquí ve el nom de Pequín. Però jo crec que és bastant més tard i no eren xinesos, eren filipins. Quan Espanya perd les colònies el 1898, tant Filipines com Cuba, els que havien col·laborat amb les autoritats espanyoles tenen que fugir. I són filipins i arriben bastant més tard. Arribaran cap a finals del segle XIX. Arribaran aquí, hi ha una història molt maca, que jo us l'explicaré, però això no està comprovat, que diu que aquesta gent va vindre amb un vaixell des de Cuba, van anar pujant per la costa mediterrània, ningú es volia, fins que va arribar a un lloc que no van poder més, i era aquesta platja. Aquí es va enfonsar el vaixell i amb les restes del vaixell van fer
el seu habitatge. Per això està aquí. Jo no sé si és cert, però la història és maca. I així l'explicava un capellà que es deia Joan Bada, o Joan Bada, no ho sé, i que ho va estudiar molt bé, jo me'l crec. És molt possible que fes això. Si no és així, jo crec que és prou maca perquè l'expliquem. El capellà de Sant Francesc. El capellà de Sant Francesc està fent un màster sobre Pequín. El Romeu, el Francesc Romeu. Ah, no? El Sant Francesc. Ah, vale. No me'n recordo com es diu el capellà. Que és baixet i quadradet, però jo tampoc sé el nom. Home, de fet... Va de negre. Qui han donat més dades sobre aquest barri són els capellans i els cults dominicals de finals del segle, justament amb una notícia de La Vanguardia que parla de xinesos. Però xinesos o filipins tots tenen els ulls de la mateixa manera. Bueno, però no li diguis a un xinès que és filipí ni a un filipí que és xinès. Anem en compte. Anem en compte. Torna de final del segle XIX. Bueno, sí, tot el que tu vulguis, però... Bueno, aquestes són la gent que vivia. Teniu aquesta imatge perquè és molt maca. Veieu que hi ha darrere, no? Veieu la Torre de les Aigües, és una referència, encara la tenim. Això és la paret del tren. I ara, jo com sempre li donaré la veu a un capellà que es deia Josep Deix, que a principis del segle XX va descriure el barri. Diu, l'aspecte general de la barriada és un munt de trastos vells, com estores, persianes, llaunes de petroli, teules, fustes i canyes. La majoria dels pobladors viuen de la pesca. Això seria el barri de Pequín. Veieu les barques a la dreta i les casetes, jo crec que està força ben reflectit. Però també us tinc que dir que l'any 1915 tenia una cooperativa de consum en la que servia els 700 habitants del barri. Vull dir, era un barri organitzat, tenia una capella, tenia una escola, tenia un centre radical. Vull dir, i tenia una cooperativa de consum, no estem inventant res. Estem parlant de l'any 1915, fa més de 100 anys d'això. Per això la història és tossuda. Jo insisteixo que hem de conèixer-la per alguna cosa, perquè no venim d'enlloc. Però un barri de barraques, que s'entén que era un barri de barraques. No, sí, però això Poble Nou tothom ho entendria, però en aquest barri no... Mireu aquí que diu Iglesia, Escuela. Ojo, que era un barri que tenia una estructura. Jo per això em fa una mica d'angúnia. Sí, a la Setmana Tràgica. Bueno, què era? Pequín era això, era un carrer llarg que es deia Sant Salvador, que és aquest que veieu aquí. L'any 29 hi havia 60 casetes i 40 barraques. Diferencieu-lo com vulgueu vosaltres. 60 casetes, 40 barraques, un centenar. La gent on feia vida al carrer. Veieu la paret, que a casa no és del cementiri, és la paret de la Renfe que es feia servir per viure. La gent se sentava contra el sol a la paret, penjava la roba, i si us fixeu aquest nen de la dreta, al cap, jo no sé si porta unes calces o uns calçotets. Però mireu, jo crec que és fixar-se en aquestes coses quotidianes i el gat que es passeja pel carrer. Canviem radical, no? Veieu el mateix barri? Això és l'any 32. Pocs anys després d'allò que heu vist abans, passa això. Aquest barri estava a tocar el mar. I llavors, pel mes de febrer, que hi havia els temporals de les faves que se'n diuen, cada any patien el temporal de mar, que un cop són més forts que altres, però el 32 va ser definitiu. Si veieu, el 32 el barri va quedar desolat, ja no va aixecar el cap. Jo us passaré una altra foto, que és el mateix, si us fixeu, la casa del fons és la mateixa, aquella que veieu allà, és el mateix joc, el que aquí darrere es veuen els tallers de la Renfe, ho dic perquè ho posem en context, però aquí el barri ja no hi és, ja no es va refer mai més aquest barri. Bueno, per què aquesta foto? Coneixeu una revista que es diu Sapiens? Sí, vale. Té nom, no? Sapiens. Aquesta foto està publicada a Sapiens. Diu que és Pequín, no s'equivoquen. Però diuen que això és un desnonament. Res més lluny de la veritat. Això no és cap desnonament. Si aquests barris no tenien poques coses, però solidaritat en tenien molta. I quan passava alguna cosa els veïns s'ajudaven uns als altres. Heu sentit aquella expressió salvar els mobles? És això. Aquestes frases que a vegades diem que no sabem per què les diem, això és salvar els mobles. Quan ja no t'ha quedat res més, l'únic que queda per salvar són els mobles. No és cap desnonament, això. Això ha estat publicat en una revista que té molt prestigi. Però vull dir, per això estem als de l'arxiu. Bueno, l'església tenia, dintre del barri de Pequín, tenia
molta significació, estava molt ficat dintre de l'església. I quan va haver aquest temporal al 32 van demanar ajut a Renfe, Renfe va deixar-los un magatzem perquè es poguessin aixoplugar mentre veien què feien. Però aquesta foto la volia treure perquè no sé si això em funcionarà. Bueno, veieu un al mig que porta una creu molt grossa? És el bisbe Irurita. El bisbe Irurita després de la Guerra Civil té una Irurita. El bisbe Irurita a la Guerra Civil té tota una història, que si el van fusellar o no el van fusellar, però que sapigueu que anava a visitar els barris de Barraques quan alguna cosa passava. El que veieu a l'esquerra és el capellà i a la dreta veuràs la senyora, que la senyora Benestant, que és la que donava recursos al barri. Però em va fer gràcia, no volia que veiéssiu que el bisbe Irurita feia coses també. Fem un salt. Camp de la Bota, ja serà l'últim, no sé com anem de temps. Bueno, el Camp de la Bota, aquesta imatge la coneix, això està mirant cap a França, perquè ens entenguem, allò que es veu en construcció són les 3 xemeneies, que encara no estan fetes, a Sant Adrià. Això seria mirant des de Rambla Prim cap al Maresme i cap a Sant Adrià. És el Camp de la Bota. Del Camp de la Bota sí que sabem quan va néixer. Va néixer l'any 1925 i va ser una viuda de Cartagena. No sé què té a veure que sigui de Cartagena, però va ser una viuda que es va instal·lar just, probablement provenient de Pequín, que es va instal·lar just al costat del castell. No sé si el veieu aquí, el castell. Crec que el puntero aquest no ensenyava res. Aquí. Aquest és el castell de les Quatre Torres. El castell de les Quatre Torres es va construir el 1858. És bastant anterior, perquè això era un camp de tir militar. I aquest barri de Barraques es va construir al voltant d'aquest castell. Del Camp de la Bota sí que us puc explicar perfectament d'on ve el nom. El Camp de la Bota, abans d'estar aquí, havia estat just al costat de la Ciutadella, el que era el camp dels militars. Hi havia una masia que es deia de la Bota. I la història és fàcil. Com que havia la masia que es deia de la Bota, es deia Camp de la Bota. I quan es va traslladar cap aquí, es va traslladar el nom. Hi ha gent que diu que ve del francès, de la But, que són els morters. Tenim molta idea. A veure, el Código da Vinci és una pel·lícula. La història és fàcil. Busqueu sempre el més fàcil. Aquesta viuda va convèncer els militars de viure al costat del castell a canvi que cuidaria un reflector que tenien, s'ho va fer vindre bé. I aquí va néixer el barri del Camp de la Bota. Al 63, fem un salt al 63, hi havia 667 barraques i s'havia fet un cens per mitjà d'una assistenta social que deia que d'aquestes 667, 378 estaven al barri de Pequín, el Pequín ja no existia, després us explicaré quin Pequín parla, i 289 estaven al Camp de la Bota. Ja parlarem per què Pequín i Camp de la Bota. I a part d'això, hi havia una escola. L'escola estava dintre del castell. Aquest castell que havíeu vist de les Quatre Torres és el que tenia l'escola. Estava al voltant d'uns 3.500 habitants. I ara ja deixaré parlar allò i parlar un dels veïns del barri que deia: en cuestión de meses comencé a ir en grupo con chavales de mi edad a robar coches, que después cargábamos con lo que pillábamos. Llevábamos la mercancía a mi hermana Isabel, que tenía una casa en la zona norte del Campo de la Bota, en un barrio que llamaban Pequín. Aquesta descripció, sabeu qui la fa? Això us diré jo. La fa el Juan Moreno Cuenca, el Vaquilla. El Vaquilla sí que us sona més. Quan escriu aquesta descripció del seu barri, ell per pujar al cotxe necessitava una caixa de cerveses. O sigui, no tenia anys ni per conduir, es dedicava a robar. Igual que us he recomanat Los Tarantos de Rovira i Veleta, us recomano del José Antonio de la Loma, va fer 4 pel·lícules sobre el Vaquilla, que reflexa molt bé la vida del que era el primer és el Torete. El Torete és un personatge que no ha existit mai, si vols després explicaré per què. Va fer 4 pel·lícules amb música de los Chichos i los Chunguitos. Mireu-ne alguna d'elles. Jo crec que es anirà molt bé tots refrescant la memòria. Digues. Voldria fer observar 2 coses d'aquesta fotografia. Vinga. Una, que en principi sembla que era una escola nacional, que en dèiem entre cometes, no? No era una escola privada, no era nacional, era religiosa? Vale. Portaven els capellans, el Botell, el pare Botell.
Vale, el botell, vale. Tot el que es feia al Camp de la Bota provenia majoritàriament de l'empenta de l'església. Val, no, se m'ha fet gràcia. Una església postconciliar, una església postconciliar, entenem-se. Això, bueno, d'aquestes progressistes, aquestes coses, sí, però tot i així tenia la creu en allà... Sí, no, esclar. Això una. Segona cosa, fixeu-vos que tots són nens, o sigui, és una escola, evidentment no... Eren a la mateixa escola, però estaven separats. Clar, a veure, jo vaig anar a d'escoles i a repúbliques separats, només es trobaven pel mes de Maria, pel mes de Maria es trobaven junts. Vull dir que... És que m'has dit que no era pública, sinó que era d'això. Bueno, vale, era algo que volia... Perquè clar, la fotografia aquella era molt descarat, saps? Estem parlant de l'any 57. Sí, no, però... Clar, però que és una cosa interessant que ho saps, que ho reconsiderem. He parlat de l'assistent social, aquesta noia de darrere que porta la medalleta és l'assistent social. La que va al davant amb el traje de lunares, encara la podeu veure al carrer Maria Aguiló. Vull dir, aquesta foto és de l'any 57, però ella encara viu i podríeu anar a parlar amb ella. Al carrer Maria Aguiló viu entre Antic de València i Pallars. Vull dir que la podríeu trobar. Vull dir que no... Per això em fa gràcia posar la foto aquesta. Per què us he parlat del Vaquilla? Aquesta del carrer... No, la pregunta. T'ho diré després. Sí, no. Té molts anyets, però està molt bé del cap. Vull dir, tenia que morir, des de molt joves tenia que morir perquè patia el cor, tenia un buf al cor i viurà més que allò. Ja t'ho dic jo ara. Però sí, encara es pot anar a parlar amb ella i està molt bé. Vols l'altra? Aquesta també és una vista general, Sí, bueno, però al revés. Al revés, tu vols al revés, aquesta. Aquests pavellons d'aquí, que són ja el Chipendale i aquestes coses? No teniu espera, No teniu espera, Així me gusta que us fijéis, per això està, no, ja arribarem, ja arribarem. No, arribem. I si no tornem enrere, tants cops com vulgueu. Jo per què us parlo del Vaquilla? El Vaquilla és un veí més del barri. El Vaquilla, com molts dels seus veïns, vivien en unes barraques que no arribaven als 20 metres de mitjana. Cap d'elles tenia aigua corrent, cap d'elles tenia electricitat i cap d'elles tenia sanitaris, perquè s'entenguem, no tenia un vàter, no tenia un cagadero, cap d'ells. Fa poc vaig parlar amb un senyor que havia viscut fins als 10 anys al Camp de la Bota i que ara viu a la mina, té un bar a la mina, va viure fins als 10 anys, jo l'he convidat perquè vingués avui i m'ha dit que no. Va dir que a mi em podia explicar el que volgués i en petit comitè podia explicar el que volgués, però públicament no volia dir. I diré una cosa que em va dir ell. Ell va viure fins als 10 anys. Diu, mi madre me lavava el culo con agua del mar. Això és una realitat, em sap greu, però és així. És així. Això era el barri. Per què ho dic això? Perquè al barri, que vivien uns 3.500 persones, hi havia 25 vàters per tots ells. Hi havia 5 fonts públics, però per tots ells hi havia 25 vàters. Per 3.500 persones. Això era el Camp de la Bota. Per això hi havia personatges com el Vaquilla. A vegades no s'entén perquè parlem del Vaquilla, però la gent no delinquia perquè volia, sinó perquè no podia. I a vegades la manera que té un de protestar de l'habitatge que és indigne és delinquint. I això també hem d'entendre-ho. A vegades hi ha coses que ens costa fer aquesta relació. Bueno, aquesta és una imatge al revés, aquesta està feta, us he tret també perquè aquí surt la Torre de les Aigües, perquè tingueu el referent un altre cop, estaria feta cap a Montjuïc, i aquí veieu, hi ha com dos talls. Aquest Camp de la Bota, això és el Camp de la Bota que seria Sant Adrià. I d'aquí tros, que és on surten aquelles casetes més ben fetes, que ja en parlarem, i al voltant del camp i el castell, allò era Barcelona. Eren les dues parts. Quan el Vaquilla parla de Pequín, parla d'aquell part que era Barcelona. Aquella part era coneguda com Pequín. I el Camp de la Bota, pròpiament dit, és la part de Sant Adrià. Encara que després tothom li diem Camp de la Bota tot, el Camp de la Bota realment és la part de Sant Adrià. El problema dels barris de les barraques és l'aigua. Amb les altres sempre ha estat el mar, aquí no, aquí és aigua de pluja. El Camp de la Bota estava prou lluny del mar perquè això no li afectés els temporals, però sí que li afectaven, com a tot el poble nou, les pluges. Està per sota del nivell del mar i el problema que tenia és que s'inundava contínuament. El problema que tenien, i ara veureu, això és el camp de futbol, això que veieu aquí no són els vestuaris, són barraques. Això que veieu aquí no són els vestuaris del campo, això són gent que vivia aquí. Anava en barca, això està bastant... Bueno, ja que la Maria m'ho ha demanat... Bueno, no, espera, no li faig cas a la Maria.
Ja parlem, Maria, me'n recordo. Si vols, sí. No és el que ens toca avui, però si vols, sí. Sí. Bueno, perquè ens preguntàvem, ara on està aquest castell? Està destruït, Aquest castell està al mar. T'explico, es va enderrocar i les runes estan just aquí davant. Si un dia tinguessis ganes i anessis a bussejar, si el mar no s'ha emportades, les runes estan... No t'ho dic perquè corre la llegenda urbana que el castell es va desmuntar peça per peça i no és així. Es va enderrocar com tot el barri de Barraques i es van llançar les runes a lo que ara hi ha el fòrum. El fòrum està construït sobre les runes. Digues. Qui han enderrocat el castell? Quan o qui? Qui han? No, aquest castell era militar, però arriba un moment que passa a l'Ajuntament, és públic. Ha funcionat com a militar? No, com a militar. No, militar a partir dels anys 30 va deixar de ser-ho. Perquè he llegit una vegada que deia que con Franco hacían les matances... Sí, expliquem-ho. El castell com a camp de tir deixa de funcionar als anys 30, però la Guerra Civil del 36 al 39 es fa servir el camp de la Bota per afusellar, tant en temps de la República com en temps del franquisme. Passa que amb la República és puntual i no diria testimonial, però hi ha afusellaments, però des de la República, des que acaba la Guerra Civil del 39 fins a l'any del Congrés Eucarístic, que ara no me'n recordo si el 51-52, des de l'any 39 fins al 52 es fan afusellaments al camp de la Bota. Cada dia. Entre 7 o 8 persones perden la vida al camp de la Bota, perquè la propietat segueix sent militar d'aquest lloc. Serà a partir d'aquest moment que faran, quan es fa el Congrés Eucarístic no queda bé matar la gent, no queda bé mai, però amb el Congrés Eucarístic menys. I a partir d'aquest moment l'exèrcit fa sessió a l'Ajuntament, que és quan veiem que es munta l'escola que hem vist a la foto. Que la munten no l'Ajuntament, sinó que la munten... Sembla que eren escolapis, el Botell. Sembla que eren escolapis. Igual, no som molt dutxo jo amb el tema religiós, però sembla que era escolapi. Sí, aquest és el barri que es trobem del Vaquilla. La vida, evidentment, és fer al carrer. Abans tenien la paret del cementiri, ara no. Ara què tenim? Entre dues cases de barraques al carrer tenim la roba penjada, la gent renta a fora, fa el que pot. I ara sí, ara tenim una primícia. Això és un plano que fa l'Ajuntament, que em sembla que és de l'any 72, si no m'equivoco. Sí, el 72, no? Només és la part de Barcelona. És un plano que fa l'Ajuntament de Barcelona, fa molt poc que l'hem trobat a l'arxiu administratiu d'aquí de Barcelona, però jo m'agradaria que us fixéssiu en diverses coses. Com diria el Carles Porta, us en recordeu que hem parlat d'un carrer a Pequín que es deia Sant Salvador? Mireu el carrer de dalt com es diu, Sant Salvador. Creieu que és casualitat? No. La gent de Pequín va anar a viure aquí i se'n va portar el nom del seu carrer, que és Sant Salvador. Això d'aquí, que és la Rambla Prim, saps com es diu? La calle Ancha, perquè era ample. I algú que era de la broma, ho tenia molt bon humor, jo no sé si l'Ajuntament o els veïns, li van posar carrer Miramar. El carrer que donava al mar li van posar carrer Miramar. El que abans preguntava la Maria és allò que veieu allà, que està més ortogonal. Allò són unes barraques fetes per l'Ajuntament, que pretenien anar traient la gent i anar-la col·locant. Havia un centre social que es deia Archipendale, que és una paraula gitana. Havia un centre social, havia una escola nova que ja s'havia fet, i si veieu, si em funcionés el marcador aquest, aquí, veieu que diu lavaderos? Aquí és on rentaven la roba. Tot el que teníem per rentar la roba era aquí. Recordeu que cap d'aquestes cases, i aquí van dient 23, 20, 56, 42, 16, és el número de barraques, em sembla que al final allà a baix ho diu 506. A l'any 72 hi ha 506 barraques. Cap d'aquestes no tenia ni aigua corrent, ni tenia lavabos, ni tenia absolutament res. Bueno, aquest és el que abans preguntava la Maria, les barraques ortogonals, el centre cívic, l'escola, el camp de futbol, aquesta part, jo no diria més ordenada, però la part de Barcelona, que és la primera que es construeix, i l'altra que és com més anàrquica, que és la part de Sant Adrià. Però m'agradaria que us fixéssiu amb el carrer Ample, que ells diuen, que és això d'aquí, que va parar amb una espècie de blocs de formigó que veieu a baix. Són aquests. Això què és? Això no és res més que la sortida de Riera d'Horta, el que és la Rambla Prim. Això és la sortida de Riera d'Horta al mar, i aquí teniu el castell del Camp de la Bota, però jo m'agradaria que us fixéssiu en una altra cosa. Aquesta foto és de l'any 71. Veieu aquell edifici que es veu per darrere amb dues grues? Allò és la mina.
Allà és on aniran a parar els veïns del Camp de la Bota. Aquí s'està construint la mina per portar-los cap allà. El 71, sí, espera, deja que lo mire con exacto. El 74 s'inaugura la mina, el 71 s'estava construint. Bueno, aquestes fotos del 74, que aquí ja està la mina inaugurada, s'han començat els enderrocs de les barraques i és el mateix. Això que veieu aquí darrere és els talls de Renfe que ja no tenim i allò aquí darrere és la Torre de les Aigües. No és que li tingui mania, però és que la manera que ens situem a tots una mica. I aquell edifici que veieu a la dreta, allò que són aquells edificis que hi ha del Patronat de l'Habitatge, que sota d'uns que es van fer nous i al centre hi ha l'Associació de Veïns de Diagonal Mar. Vull dir perquè ens situem una mica on estem. Jordi, disculpa, del plànol que has ensenyat hi havia un carrer que semblava que es digués carrer d'Albesa, pot ser? Sí. Sí, és el parer del Sant Salvador. Per què? Pregúntame per què. Per què? No tinc ni idea. No t'enganyo. Ho he intentat averiguar. Hi ha un que és, mira, el pare Montfort, sí, que és fàcil, però Albesa no sé per què. No ho sé. Pensa que aquest plànol potser l'hem tret per fer aquesta xerrada i deu fer 15 dies que el tenim. Dóna molt joc. És un plànol que dóna molt joc. Però ja li anem traient tot allò que puguem. Estem acabant, Ui, he anat enrere. Bueno, ja que he anat enrere... No, tornem a anar endavant. Bueno, aquest és el carrer de Sant Salvador, que us he dit ja diverses vegades, aquí està clar. No n'hi ha masses, tampoc es em vol castigar. Els blocs de la mina que us deia, els enderrocs, i aquí ja tenim la mina acabada. La veieu a darrere, els edificis de la mina? On havia la mina? No havia res. La mina és Sant Adrià, no ens equivoquem, la mina no és Barcelona. I la mina fonamentalment són el carrer Venus i Marte. Quan parlem de la mina són dos carrers i una plaça que hi ha al mig amb un busto del cantaor, que no me'n recordo el nom ara, ja em sortia el nom del cantaor. No, la mina són els dos blocs del Venus i Mart. Allò és la mina. L'altre és a prop de la mina. L'altre és a prop de la mina. Però la mina, els habitants de la mina són aquests dos blocs. Que de fet són 4. Són 2 i 2 i un espai central al mig, que és com una plaça. Que després ja ve la comissaria dels Mossos. On hi ha la comissaria dels Mossos acaba la mina. Allò és a prop de la mina. És Sant Adrià de Besòs i és a prop de la mina. I arribaríem fins a Prim, al fons del Magnànim, però barregem a vegades Barcelona i Sant Adrià. Sant Adrià, no? Sant Adrià, sí. Jordi, però els terrenys de la mina antiga, no són de Barcelona fins que el Porcel es decideix regalar-ho a Sant Adrià i passar el mort dels antics barraquistes a Sant Adrià? La mina és un espai que, com el nom diu, havia una mina d'aigua. Anem per partes, com deia Jack el Destripador. Havia una mina d'aigua que la gent anava a fer el berenar, anava a passar-s'ho bé, com les planes. I això li dona nom a aquesta zona. I Sant Adrià té un problema i és que està entre Badalona i Barcelona. I a vegades desapareix. Un tros se'l queda a Barcelona i un tros se'l queda a Badalona. I quan a Badalona i a Barcelona no els interessa, apareix Sant Adrià. I per això Sant Adrià és un punt sempre de conflicte. És un terreny fronterer entre dues grans ciutats, Barcelona i Badalona. I quan al senyor Porcioles no li interessa o li interessa, fa que jo vingui i vagi i Badalona fa el mateix. Vull dir, no és... Això dic que Sant Adrià està en terra de ningú i per això té els conflictes que té. Aquesta serà l'última que passarem i la passo no perquè penseu que la nena estava enderrocant el barri. La nena no va enderrocar el barri però porta un martell a les mans. És amb el que jugava. Us la passo per dues coses. Primer per la nena, però ara tornem a parlar d'aquell veí que us comento que viu a la mina. Però vull que darrere veieu les ximeneies. Les veieu allà, a Sant Adrià? Aquí ja estan fetes i és una referència. Ara us tornaré a parlar d'aquest nen, que no era una nena, és un nen que vivia al Camp de la Bota, que va viure fins als 10 anys. I entre les coses que m'explicava, ell anava... No sé com fer-ho ràpid. No, ja ho faré jo. Anem al primer plano, ho farem molt ràpid. Ell anava a l'escola, ell vivia al Camp de la Bota, va viure fins als 10 anys, i anava a l'escola a Poble Nou. Anava a l'escola en un lloc que ara es diu la Marbella, que abans es deia Pius XII. Pels que no coneixeu el Poble Nou, això està a tocar les Rambles, aquesta escola.
ell des de Sant Bernat Calbó, però està tocant, els que no coneixen Poblenou dient les Rambles, no? Vull dir, aquesta escola, ja arribaré, no patiu, aquí, el Camp de la Bota està allà. Si veieu el cementiri, ho dic perquè us situeu, la Rambla estaria una mica més a prop. Allà teniu una escala gràfica que parla, són 1.000 metres. Des del Camp de la Bota fins a l'escola de Marbella, aproximadament hi ha 2 quilòmetres. Aquest nen, que encara no tenia 10 anys, perquè se'n van en 10 anys, feia aquest viatge 4 vegades al dia i el feia per les vies del tren. I el feia sol. No hi havia carrers, o si hi havia carrers tenia que donar la volta al món per arribar fins a l'escola. A vegades ara ens fa por portar un nen el dia que plou. Penseu que aquest nen, que encara no tenia 10 anys, anava 2 cops i tornava 2 cops a casa per les vies del tren, 2 quilòmetres cada dia. I ara jo ja acabaré, no sé si volies preguntar alguna cosa, però jo us deixaré que xerreu, però jo acabaré amb... Primer us diré que entre les barraques del Somorrostro i les últimes que s'enderroquen, que són les d'altre cementiri, passen 120 anys. Han aguantat 120 anys aquests barris. Ara no aguanta cap campament de barraques. Si algú ja preguntareu per què ha passat això, ja us ho explicaré. Però són 120 anys. I la reflexió que voldria que fessin ja per acabar, i no s'atabalo més, és que Pequín i Camp de la Bota, que heu vist el que era i el que ha estat, i el que ha estat fins fa poc, fa 40 anys això valia 0. Ara, en aquests moments, hi ha 2 barris, són Diagonal Mar i Front Marítim, que és el més car de Barcelona. És més car viure aquí que a Passeig de Gràcia, que a Sant Gervasi, que el lloc més car que trobeu de Barcelona. Ojo, si viviu a una planta 6ena, a primera línia del mar, tampoc qualsevol pis, però són les més cars de Barcelona. Els taxistes no volien vindre al Camp de la Bota. Aquest mateix nen que va viure m'explicava, i això m'ho va confirmar un taxista, que els taxistes, als últims temps del Camp de la Bota, venien amb joves que venien a comprar droga al Camp de la Bota. El taxi parava i estaven les llums obertes mentre compraven la droga. Tornaven a pujar al taxi i marxaven. Però això serien els últims anys del Camp de la Bota. Però jo que no valia res, és el més car. Ara és vostre. Feu-me preguntes. Vinga. Si podeu aplaudir, podeu fer-ho, No, tot el que voleu saber, jo estic aquí, jo sempre dic el mateix, jo tot el que dic és veritat o no, i el que no sé m'ho invento. Per tant, vosaltres mateixos. Vinga. Montse. No, pots dir el que vulguis, sí. No, jo recordar en aquests moments la Lola. La Lola, que és aquella veïna del Poblenou, que va ser tan lluitadora i que va viure al Camp de la Bota i que ens parlava de la solidaritat entre els veïns i del compromís que hi havia. Vull dir, la gent que venia d'altres llocs amb ganes de buscar-se la vida a Barcelona i anava a petar on podia, no? La Lola va ser veïna meva, per tant la coneixo bé. Vivim en una cooperativa d'habitatges a Bat de Roda. No, i a més coincideix amb el que has dit tu abans, que allò no era un desnonament, la fotografia que has passat no és un desnonament, és que quan passava alguna cosa hi anaven tots els veïns a defensar el que sigui. Per tant, penso que coincideix el que ens va dir la Lola amb... És això. Això, exactament. Quan no tens res, bueno, no poden sortir tots. Bueno, és que era una anècdota, jo si vols us ho explico, però era una anècdota. El que em pregunta la Maria, jo he passat molt ràpid, i no sé si ho heu vist, això. Això és una fita que estava al barri del rere cementiri, tocant a la paret del cementiri, justament, a la cantona del cementiri. Aquesta fita, si la busqueu, heu d'anar a Villa Olímpica. Hi ha el parc aquell que està al costat de la plaça Moscou, al carrer Moscou, que hi ha un parc, aquesta fita la trobareu si teniu bona vista i sabeu buscar-la, perquè això és una cosa petita. Però veieu que porta una B? B vol dir Barcelona. I si miréssim l'altre cantó veuríem una SM, que és Sant Martí de Provençals. Sant Martí. Per què això? Perquè quan es construeix el cementiri es construeix en terrenys que són de Sant Martí de Provençals. I Barcelona se'ls fa seu. I posa una fita dient, Barcelona arriba fins aquí. Tot el que era l'Avinguda Icària fins al cementiri era Barcelona. A partir d'aquell moment era Sant Martí. I aquesta pedra marcava, i estava just al cementiri. Per això està aquí, però és una anècdota això. Això no té a veure amb les lluites veïnals ni amb l'habitatge. Però em feia gràcia explicar-ho perquè ja que la teníem, doncs la tenim aquí, ja està. Vinga, més coses que tingueu. O vulgueu preguntar?
Del castell, que t'has quedat amb ganes de saber coses del castell. Bueno, que era... Sí, no, curiositat, perquè no havia No, sentit... jo t'explico, a part del castell, ara si vas al fòrum, trobaràs una escultura que és coneguda pel Pitillo. Ves a veure el Pitillo, que se'n diu, que és una escultura d'un... em sembla que és valencià, es diu Alfaro, que rememora els fusellaments del Camp de la Bota. Rememora el lloc on hi ha els fusellaments, inclús hi ha un poema que ho recorda. I després més a la dreta, darrere de l'edifici blau, hi ha una paret on surten tots els noms dels afusellats durant el temps del franquisme. Sí, està arreglat, sí. No, i entre ells la Neus Bolza. Vinga. No, jo no quiero decir nada. Llavors la mina ara no pertany a Sant Martí? La mina és Sant Adrià del Besòs. És Sant Adrià. La mina, avui administrativament és Sant Adrià del Besòs. La mina dura, la mina. Hi ha un trosset, que és el que dèiem que és prop de la mina, que està tocant a Barcelona pràcticament. Però és que la mina és que són aquests 4 edificis, no és més. Vull dir, hi ha cosa que està al voltant, però perquè els veïns van anar per allà els que quedaven. Em diuen per aquí que l'estàtua que n'hi ha aquí a la mina és la de Camarón. Camarón, exacte, no en sortia. Camarón. Hi ha un bust del Camarón, sí, no en sortia, és el Camarón. És el Camarón. T'ho dic perquè el coneixen per la plaça Camarón, que no es diu així, no en sortia el nom. Però em sap molt greu, però el Camarón, sí. Tenen opinions confortades de la mina del Camarón. Hi ha gent que se l'estima molt i gent que diu que va acabar molt malament i no en volen saber res d'ell. Però bueno, que ho sapigueu. Aneu a la mina. A la mina durant el dia es pot anar perfectament, que ho sapigueu. Vull dir, qualsevol de nosaltres pot anar a la mina, al vespre no us ho recomanaria. No per res, sinó perquè no ho coneixem. No, que a la mina, durant el dia podeu anar a qualsevol moment a la mina. Aneu a la plaça aquesta del Camarón, aneu als bars de la mina i trobareu gent que havien viscut a Camp de la Bota i podreu parlar amb ells. Està desinteressat, destartalat i brut. Però això és una conseqüència no dels que viuen, sinó de l'entorn que tenen. La mina és un barri com molts altres de Barcelona, de Sant Adrià, passa que té el nom que té i evidentment que hi ha conflictes, però si tu no busques el conflicte no el trobaràs. Vinga. Només comentar, sí, la mina, jo vaig néixer a Gràcia i la mina era com el lloc desconegut que no sabies ni on era a la ciutat, que feia una por tremenda d'anar-hi. Però la por la fan els diaris i les teles. Però pensem que la gent són bona gent, perquè si tots fossin dolents no podríem viure en aquest món. Si la mina està feta de bona gent. Hi ha com es diu, el Montferrer, que era? El Montferrer també era escolapi. El Montferrer, que portava una de les escoles de la mina, ell està vivint allà, des de sempre. Quan va marxar de la mina has pogut anar a qualsevol altre barri de Barcelona on has volgut, i ell segueix vivint a la mina. Vull dir que hi ha un teixit social important a la mina. Passa que, evidentment, si totes les notícies que tu dones de la mina són negatives, perquè hi passen, és que la realitat és la que és, no la podem amagar, però no tot és negatiu a la mina, com a qualsevol altre barri. Però esclar, si tu bombardeges només amb lo dolent, és el que et queda. I entenc que des de Gràcia et faci una mica de reparo. D'haver conegut el barri, saber on és i així, és aquest mite que feia com aquesta por irracional, sense conèixer realment. A Poblenou tenim relació per proximitat, també t'ho tinc que dir. Hi ha gent de Poblenou que ha treballat a la mina, metges que han treballat a la mina, llavors la relació és molt directa. Per tant, també no és que no tinguem por, sinó perquè la relació ha estat molt directa, en la qual t'hi fas al lloc. Però jo és que continuo dient, si tu no busques conflicte, difícilment trobaràs conflicte enlloc. Vols dir alguna cosa? Pots dir el que vulguis, Carlota, vinga. No, és que m'ha fet molta gràcia. Se sent o no? Jo et sento. M'ha fet gràcia quan has dit que Sant Roc, la gent de Sant Roc havien vingut a viure al revés. Venien de Somorrostro. La gent de Somorrostro havien anat a Sant Roc, perquè clar, jo és que he estat profe a Sant Roc durant uns anys, vull dir que... I mira, que jo això no ho havia sentit mai. Sant Roc només que rasquis una mica i li parlis del Somorrostro, veuràs com canvien el color de la cara. Té que ser gent gran, Sí, tens que buscar gent gran i majoritàriament d'ètnia gitana, també t'ho dic que n'hi ha molts a Sant Roc, però només que rasquis una mica i... Ostres, tu vas al Somorrostro, eres de Somorrostro? Igual s'ho amaguen, No, jo crec que no, perquè ningú els pregunta. Jo crec que al contrari, tenen el barri, el tenen inclús mitificat.
Vull dir, ho tenen fins a cert punt perquè, torno a dir, guarden lo positiu de... A veure, a Somorrostro havia de tot, Havia escola, havia camp de futbol, havia club, havia de tot. Havia de tot perquè Somorrostro arriba on arriba al final. Al final tots aquests barris, al final és desastrós. El tema de delinqüència, droga, s'acaba integrant dins d'aquests barris, però durant molts anys són barris que viu gent sense recursos, que no té possibilitat d'arribar a l'habitatge i està vivint allà perquè no té un altre lloc on viure. O sigui, perquè m'aclareixi. Llavors, quan van treure les barraques de Somorrostro, els van passar a Sant Roc? La gran majoria. El barri de Sant Roc de Badalona són provinents de... Igual que la mina són provinents de Camp del Botó. Precisament a Sant Roc, la majoria de cases tenien aluminosis, tenen... Clar, perquè eren de l'època... Es porten els jocs que ningú volia. Ja t'ho he dit, que van arribar a viure en barracons. Van construir allà cases barates. I per què penseu que punxen la llum? Perquè volen? No, ja sí, ja estem d'acord. Sí, la Maria em dirà sí, algunos sí, Maria, algunos sí, però la gent no fa les coses perquè li ve de gust, vull dir, és que al final tens que sobreviure i arriba un moment que quan els polítics no donen resposta te la tens que buscar tu. Jo volia fer referència que segurament es pot trobar a tota la divulgació que van fer l'Alfons Carnisser i la seva companya. De fet, el que està parlant van ser els impulsors d'aquestes plaques que s'han anat col·locant, no solament al Poble Nou, sinó a altres barris de Barcelona també hi ha les plaques. Són dos periodistes de TV3, perquè tenen una sensibilitat especial, no perquè siguin de TV3, sinó perquè són persones, i van fer aquesta campanya de recordar aquests barris. I està penjat a internet. En la que hi participaven el veïnat, precisament, i explicaven tot això. La gent que actualment viu a Sant Roc explicava els seus orígens, això que explicaves tu de com els van traslladar amb camions i el que va representar per ells situar-se allà amb una cosa que no tenia ni serveis ni tenia res, el dur que va ser també, i bé, que de diferents llocs això es pot trobar. Jo us explicaré coses personals. Jo no he viscut tot això, però per exemple a Somorrostro, el meu pare treballava en una fàbrica de gaseoses i anava a repartir, i a mi em portàvem el camió. Jo he anat al Somorrostro a repartir gaseoses, però jo tenia 6-7 anys i a mi Somorrostro m'ho passava de conya, jo no sabia el que era allò, però tinc el record del Somorrostro, de les coses gay, i el meu pare anava a repartir gaseoses, i anava cada dia i tornava a casa, no se la van quedar mai ni van segrestar. Són coses personals, per això hem de parlar amb la gent, que al final són les que es donen... La història és això, és parlar, i penseu sempre, història fàcil. Coses difícils no les busqueu. Jo no sé si enrotllar-nos gaire més, són les 7:10. Jo puc estar tot el rato que vulgueu. Manel, hòstia, me das miedo, Manel. Sí, però poquito y corto. Una pregunta és allò que al final porta un interrogant. Escolta una cosa, quan expliques... Ens coneixem, perdoneu. Soc de l'arxiu, som de casa. Quan expliques lo de la mina, la idea que hi havia és que tot el barraquisme i tot el que hi havia de precarietat en vivenda a Barcelona, en barraques, acabarien a la mina. I ara quan has explicat que era el carrer Venus i Marte, i la zona on està al final, on està la comissaria dels Mossos, dic, la mina és molt més gran i aquesta concentració que va quedar, per exemple, va quedar a la Perona, no es va poder fer. No sé tot el procés, però que potser sí que es va quedar molt curta la mina. Jo de la Perona no hablo perquè no tinc ni idea. No en tinc ni idea. Sé històries de la Perona, però mi negociado és el que és. Jo em quedo com me quedo, exacte. No, però aquí tornava a treure aquesta imatge de la mina, que són els blocs que veieu al final, encara que la mina se'n van fer molts més, al voltant de la mina, però el nucli dur és el que és. No. Espérate. Si lo sé hacer, si soy rápido no te preocupes, no lo encontramos. No, es que ¿te acuerdas que os enseñé al principio un plano que era toda Barcelona con el barraquismo? Mira. Això és la Perona. És aquest barri d'aquí. La Perona està al costat del tren i al pont del treball, que ara es diu pont del treball digne. Algú pot dir un treball que no sigui digne? Quin? Però això no és un treball. Això seria una altra cosa, però això no és un treball. Digue'm un treball que no sigui digne. Bé, doncs la Perona és això d'aquí. I aquest poble, aquest plano, no l'hem comentat gaire, però veu que es porten una M? Aquests barris vol dir que la M eren terrenys que eren de la Comandància de Marina. Si veieu aquí que diu PB, que és el cementiri,
Si mireu el TPB diu particular i vial. I si veieu alguns, P vol dir particular, que eren terrenys particulars. I la E, que és el camp de la Bota, si el mirem aquí, Estado. Eren terrenys com que era militar, era de l'Estado. Exacte. O sigui, aquest plano està molt bé, perquè no solament indica els barris on eren, sinó de qui era la propietat. I està clar que quan la propietat no és de ningú, o és de l'Estat o és de la Marina, és molt més fàcil de col·locar-se que quan és un privat, que veieu que els privats són taquetes. On ho veus, això? No, perquè això deu ser les canteres de Montjuïc, que veia desprendiments de roques. Aquest te'l puc dir perquè ho sé, aquest d'aquí no ho sé, perquè és peligroso. Potser perquè és als barris alts i podien prendre la cartera. No ho sé, aquest sí, perquè és on tenien la pedra de Montjuïc i clar, si tenies tu el barri de Barraques aquí sota, podia caure la mitja muntanya al cap. Però és que dic, els desconec, i a dalt són coves, això del Torre de la Rovira, on hi ha els canons. Jo torno a dir, nuestro negociado acaba aquí, tot i que evidentment intentem anar una mica més juny, però no és que no m'interessi, però ja veieu que tenim prous taquetes com per anar més juny, no arribem gaire més juny, no? Aquesta noia parlava de la mala fama que també tenia Poblenou, i la mina hereta la mala fama del Camp de la Bota. Jo vaig tenir una senyora de fer feines que als 6 mesos em vaig enterar que vivia al Camp de la Bota, perdona, que vivia a la mina, perquè no m'ho deia, vivia al Besòs. I una altra cosa que m'agradaria dir és que no us penséssiu que tota la gent de les barraques eren gitanos. Al transcementiri eren gent, molts vinguts de Castelló, d'una zona de Castelló molt concreta, que en diem el Barranco de l'Hambre. A Pequín hi havien hagut, juntament amb aquells orientals, filipins o xinesos, hi havien hagut molts pescadors que la mateixa industrialització del Poblenou va raconant cap a la platja. O sigui, fem barraques igual a gitanos. No, no és així. Hi havia molta gent que no tenia accés a l'habitatge. Somorrostros, si recordeu, us dic que eren provinents de Còrdoba, de Cabra, d'una població de Còrdoba que es deia Cabra. Eren majoritaris, no vol dir que tots fossin d'allà. Torno a dir, la imatge que tenim de molts barris de barraques són dels últims anys. Intentem anar una mica més enrere. Els últims anys són els que són, però són els últims anys. Hi ha gent que va resistir fins al final, primer perquè no volia marxar, i després perquè no li donaven el que volia, i altres perquè no podien marxar perquè no tenien cap tipus de recurs, perquè anar a la mina no salia gratis. Anar a la mina havia que pagar per anar a la mina. Penseu que tampoc es donen gratis els pisos. Havia que pagar poquet, però havia que pagar, i no tothom té recursos. El Vaquilla va morir amb 42 anys i va viure més anys a la presó que fora. El Vaquilla, jo us explico una anècdota del Vaquilla. El Vaquilla us explico anècdotes perquè va col·laborar amb l'Arxiu. L'Arxiu va escriure per la revista Icària, fa molts anys va escriure el Vaquilla, per tant teníem una certa relació amb el Vaquilla. El Vaquilla, quan es fa la història de la seva vida, el va anar a buscar amb ell, el de la Loma, el va buscar amb ell perquè ell faci d'intèrpret. I li passa dues coses. Una, que està més temps a la presó que fora, amb la qual és difícil, i després que es veu que era un actor nefast. Era molt bon delinqüent, cadascú sap fer el que sap fer, però com a actor era un desastre. I van a la mina i li demanen als patriarques de la mina, volem fer una pel·lícula sobre el Vaquilla. Ja no et preocupis. I li recomanen un noi, que és el que fa la pel·lícula, que és el Torete, però el Torete no és ell, el Torete no existeix. A la primera pel·lícula no es pot dir el Vaquilla, no li poden posar aquest nom. I el de la Loma s'inventa un nom, que és el Torete. El Torete no ha existit mai, és un delinqüent que no ha existit mai. És una invenció de la Loma que la fa perquè el noi aquest surti i com que no li pot dir Vaquilla es diu Torete. I aquest noi que va interpretar el paper del Vaquilla se li acaba dient el Torete. Quan ell de Torete no en tenia res. L'última pel·lícula ja es diu Vaquilla, fan 4, l'última és el Vaquilla. Són anècdotes de la història. Vinga, el Vaquilla a la presó va morir. Jo crec que va viure 3/4 parts de la seva vida a la presó. Va morir de sida a base de punxar-se. Era una malaltia que no era coneguda, que és la sida encara, és poc coneguda. Exacte. Va morir, us diria si us enganyo, però crec que va morir amb 42 anys, a Vaquilla. Vinga, què fem? El
que deia aquí, no sé exactament qui ha sigut, que ho ha dit, que moltes vegades hi havia gent que vivia a la mina i que s'amagava que vivia a la mina i deia en un altre cantó, efectivament. Jo vaig tenir un alumne, per exemple, el Joan d'Àustria, durant molt temps, i em deia que vivia al Besòs, i després al final em va explicar que vivia a la mina, que jo li deia, i per què ho deies que el Besòs? I deia, porque claro, es que esto es muy mal visto, no sé què, o sigui, és mal visto i per tant no... Bueno, és aquella vergonya amb ells mateixes. Pensem en aquesta persona que parla fa poc, té 70 anys ara, va viure fins als 10 anys al Camp de la Bota i van a viure a la mina i té un bar a la mina. No ha volgut vindre aquí. No ha volgut vindre aquí. I m'ha ensenyat fotos, m'ha parlat del que ha volgut, però en cap cas, jo vaig dir, és el dia idoni, vine, que millor que parlar tu directament de la teva experiència, va dir no. Si voleu vindre a parlar amb mi, veniu. I us explicaré tot el que vulgueu. Però no ha volgut vindre. I ha viscut tota la seva vida a la mina i ha tingut un negoci. I també, ell no és gitano i la mina és molt conflictiva, perquè també diu que a la mina si parelles amunt, parelles amb la família, no parelles amunt. O sigui que portar un bar a la mina tampoc és fàcil. Però ja dic que és una persona que s'ha jubilat, per tant podia estar aquí amb nosaltres parlant de la seva experiència. I millor que ell no la pot explicar a ningú. I com l'explica ell, és un luxe. Però no ha volgut estar aquí. Bueno, també fem una sortida amb els... Sí, fem una sortida el dia... Quin dia fem? El dia 27 fem una sortida amb l'Ies Besòs. A l'Ies Besòs fem el 27, que els explicarem 2 barris, Pequín i Camp de la Bota, perquè no podem fer-los tots. També li vaig dir vine, perquè són nens com tu, bueno, és una mica més grandets que ell, i vine i expliques que la teva mare rentava el cul amb l'aigua del mar. Vull dir, és que és tan visual això, doncs no hi ha manera. Bueno, sí, són barris estigmatitzats. Molt estigmatitzats, molt, sí, és una llàstima, perquè s'haurien de poder reivindicar i recuperar. Jo puc estar fins aquí, fins les 10 del vespre, però què voleu fer? Ho donem per acabat ja o què? Sí o no? Sí? Doncs vinga, moltes gràcies per haver vingut i fins la propera.